El Golf Costa Daurada Tarragona Sports Center va acollir el tercer Supergran Slam de la temporada amb un alt nivell de joc i un total de 115 parelles participants a les diferents categories. Les guanyadores a primera femenina van ser Marina Guinart i Sara Pujals, que van guanyar la final per 6-4 i 7-6 davant de Lara Tena i Sandra Bellver. Bueno, sabíem que era un partit dur, anàvem 5-1 a baix, però estàvem jugant bé, se'ns estava quedant una mica el globo curt, encara que no ho sembli feia una mica d'aire i bueno, trobar sensacions, lluitar fins al final i elles també són grans jugadores, així que ja sabíem que teníem partit dur. És l'únic que ens quedava, remar i confiar que ho podíem treure, almenys si no sortia en el segon set, almenys ja encarrilar una mica l'actitud del tercer set, si havíem de seguir així. I hem remat i s'ha donat que hem trobat algun moment que hem creat alguna tàctica diferent i ha sortit i ens ha anat bé. En categoria masculina, Enric Santmartí i Tonet Sans, que sumen un any sense perdre junts com a parella, es van emportar el títol de campions després de guanyar la final per 7-5 i 6-1 davant de Jesús Ruiz i Gerard Arnaldos. A veure, teníem un primer set bastant de cara, no? 4-1, 0-30, si no recordo malament. I bueno, s'han juntat alguns errors nostres i que ells han pujat el nivell. Llavors el partit s'ha posat molt parell, no? 4-4, 5-5, ha tingut bola 7 al 5-4, no l'hem pogut fer, i amb el 6-5 crec que a la tercera o a la quarta l'hem pogut fer. Pues sí, ens sentim com a casa, el Tonet és d'aquí de Tarragona, jo fa molts anys que vinc aquí i la veritat és que tot el club, amb el Xavi, tothom, tota l'organització ens tracten superbé, no només a nosaltres, a tots els jugadors, i per nosaltres és un gust venir aquí a jugar. Estem avui al Costa Daurada, on hem gaudit de dos finals espectaculars. Han ofert un espectacle molt bo. La veritat és que el nivell és impressionant i que ens estem trobant cada cop més participants. A la demarcació de Tarragona sempre sabem que és un èxit assegurat gaudir de clubs com el d'avui.